Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa on patrocina este informatiu. Consellería de Manas se a Gandía en la matrícula escolar. El PP asegura que reprobará a la regidora de seguridad de Gandía y Morant apunta que no me busquen polémica. me esperan. La batalla política arriba a Conte de la falta de places en escolaches de Gandía, pero atendre la hincha en de matrículas fora de Termini, o el que es el Mateis, la denominada matrícula sobrevinguda. Des de la Consellera d'Educació li han pegat una estirada d'orelles a l'Ajuntament, al qual han instat perquè acelere i agilisse la matrícula dels xiquets que després de gairebé un mes de posar-se en marxa el nou curs escolar segueixen sense poder assistir a classe. Segons s'indiquen des de la Generalitat, s'han habilitat ja les aules necessàries, una al Col·legi Cervantes, dos al Sant Francesc de Borja i una altra en el Col·legi Joan Martorell. I per això asseguren que hi ha places vacants. Davant d'este comunicat, a més, per la Conselleria, la regidora d'Educació de Gandia, Esther Sapena, assegura que aquestes afirmacions no són certes. D'igual forma, la nacionalista insistís que l'Ajuntament no té les competències per escolaritzar i que en estos moments, en dades actualitzades, hi ha 10 xiquets que encara estan pendents d'una plaça per a mi era molt desconcertant el que s'estigui a que hi havia unes places que allí no tenien reflectides. És a dir, jo el primer que vaig dir a les meves tècniques, si tenim places i no estem enviant els xiquets, per favor, solucionem-ho, perquè és una falta de, de, de coordinació. S'ha ensenyat a entrar en la plataforma d'Itaca i veure quantes places hi han. Clar, vosaltres conteu que el procés de matrícula, eh, des de que nosaltres cridem a un centre educatiu i l'enviem en la sol·licitud amb el nom de la família, el telèfon. El centre té cinc dies per a cridar a la família i la família té cinc dies més per fer efectiva la matrícula. És a dir, n'hi ha un possible desfase de deu dies entre el que és reflectit en la plataforma i el que és la realitat. El grup municipal del PP ha anunciat que presentarà una moció en la propera sessió plenària de l'Ajuntament de Gandia, en la qual sol·licitarà la reprovació de la regidora Lídia Morán com a responsable del Departament de Seguretat Ciutadana. El portaveu del PP, Víctor Soler, també ha assenyalat que convocaran una reunió oberta amb els sindicats policials per a posar-se a la seva disposició, després de les denúncies realitzades per estos, en les quals fan pública una suposada mala gestió de Morán. Soler s'ha referit a qüestions greus, no sols a la reducció del nombre de patrulles policials durant l'època estival, sinó també a l'eliminació de la unitat d'atestats i trànsit o la precarietat amb la qual s'atén a la central de transmissions, amb una sola persona per agafar les telefonades. Amb tot, conclou Soler, que queda afectada la qualitat del servei policial i la seguretat, tant de la ciutadania com dels propis agents. La unitat d'atestats passa de dos agents a un, Así no se puede hacer un servicio de atestados, es imposible. Corre en riesgo la propia seguridad del policía y la seguridad de los vecinos de Gandía y que la central de transmisiones, es decir, donde se recogen todas las llamadas de vecinos angustiados porque hay un problema de seguridad ciudadana y corre en riesgo la propia seguridad del vecino pase de dos policías a uno y los propios sindicatos dicen que en algunos momentos no se podrán atender esas llamadas, pero esta es la Gandía que queremos. De de cada cámara de fotos está el alcalde que no se da cuenta de todo esto. ¿Por qué no ha tomado medidas ya? Sobre este asunto, la delegada de Seguretat de Gandia respost que el PP intenta crear una percepció falsa y també polèmica, ja que la realitat és que s'han realitzat decenes de reunions amb els representants sindicals i que la gran majoria de propostes han estat aprovades per un ampli consens. Morant afegeix que continuarà el procés negociador amb els sindicats de la policia local per aconseguir així acords respecte al creixement de l'índex de criminalitat a Gandia, que en guany ha augmentat fins a un 6%, afirma la socialista que aquest percentatge està per baix de la mitjana registrada en la comunitat valenciana. La realitat és que aquest govern porta decenes de reunions amb els representants de les forces sindicals i que una gran majoria de les propostes han estat aprovades per ampli consens. El que està quedant en evidència són els intents a qualsevol preu de Soler i de Gregori per desestabilitzar el dia a dia de la policia local de Gandia. La Conselleria de Justícia ha començat a equipar el futur Palau de Justícia de Gandia. És l'últim pas perquè puga realitzar-se el trasllat de personal des dels vells xutxats cosa que està previst córrega en un mes aproximadament. A poc a poc l'edifici va omplint-se de mobiliari i equips. El nou edifici de cinc està situat a la barriada de Santa Anna de Gandia i posarà fi a la dispersació actual de les dependències judicials a Gandia. ya que concentrará en un único espacio todos los servicios. En la planta baja se situará el registro civil, la oficina de asistencia para las víctimas de delitos así como escalabozos. En la primera planta se disposarán de seis áreas de vista, un chuchat y una par de archivo, y el segundo y el tercer piso se reserva para 10 chuchats, área para funcionarios y espacio multiusos, mientras que la cuarta planta es destinada a la Fiscalía. El pròxim 10 de novembre, Gandia es converteix en l'escenari dels Premis Ovidi de Música en Valencià 2024. Serà a les 19 hores en el Teatre Serrano. És una gran satisfacció per a Gandia, eh, primera capital cultural valenciana, acollir el dia 10 la gala que reconeix el treball de totes les persones que es dediquen en cor i en ànima a la música en la nostra llengua. Fins al 9 d'octubre tenen de terminir els i les artistes per enviar les seues propostes. En aproximadament un mes, el jurat, independent del col·lectiu Ovidi Montllor, organitzador de l'esdeveniment, decidirà qui s'emporta el premi en cadascuna de les categories. Els premis els dona una, un jurat independent de nosaltres. Val? I això fa que, per exemple, passen coses que demostren aquesta independència dels jurats, com que l'any que el tall va fer l'últim disc no va guanyar. L'any que obrim pas va fer l'últim disc no va guanyar. Val? Sí que estaven com a finalistes. Val? És a dir, el jurat té els seus criteris absolutament independents del col·lectiu i fan allò que consideren millor. Tot un espectacle que, a més, també tindrà present el centenari del naixement del poeta de Burgesot, Vicent Andrés Estellés que en la gala tindrem música en directe, també relacionada amb, la, amb, la, amb el centenari del poeta. Tindrem la banda d'Ester, la, la jove cantant de Vinaròs, que prepararà un repertori, bueno, en uns premis no hi ha temps a fer un repertori llarg, però quatre o cinc cançons poden caure, de musicacions d'estellers. en Paula, Paula és... És la, la companya de pis, la que ve de Vigo. Okay. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continue siguent mon pare. Caixa Un ha patrocinat este informatiu.